La Font del Gat no? L'última sei Joan Petit. Ah, el Joan Petit? Doncs pues vinga, Joan Petit. No, és broma, no me la sé, però... Te la sabes? Vinga. Baixant per la Font del Gat, una noia, una noia. Baixant per la Font del Gat, una noia i un soldat, nene. Has oït un soldado? Pregunteu-li com se'n diu. El pueblo lo sabe, nena. Pregunteu-li com se'n diu. Jo sóc la crítica de Marieta, que retreu aquest cant de picardia i amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara tornaria a anar a la Font del Gat, baixant per la Font del Gat. Baixant per la Font del Gat.